El carrer Major ens condueix a la Casa Museu Verdaguer. Una casa de poble, entre mitgeres, construïda a mitjans del segle XVII, que fou l'escenari vital de la infantesa del poeta Jacint Verdaguer fins als 2 anys, quan la família es traslladà a la plaça. La visita a la casa ens permet conèixer de prop com vivia una família en un ambient rural a mitjans del segle XIX. S'hi conserven objectes domèstics i alguns elements personals del poeta. A l'antiga entrada, també anomenada botiga, avui hi ha la recepció, l'espai d'acollida. Un bust de guix recorda l'intent no reeixit d'obrir el museu l'any 1936, que finalment es va poder inaugurar en ple franquisme, l'any 1967. A la mateixa planta podem visitar l'exposició permanent sobre la vida i l'obra de l'autor en diverses etapes de la seva vida. Al fons, a l'eixida, es pot admirar un llorer, símbol d'immortalitat i de poesia. Pugem l'escala i al replà trobem una taula negra, petita i amb un calaix com a únic ornament que va pertànyer al poeta i que va romandre, després de la seva mort, en un dels pisos que va habitar a Barcelona. A la paret observem una pintura a l'oli, Verdaguer Pastoret, de Jaume Païssa, que va ser adquirit per Rafael Patxot, la neta del qual el llegà al Museu Verdaguer. Al costat hi ha la porta tapiada que comunica amb la casa contigua que va pertànyer als Verdaguer. La cuina és un espai assolellat que dóna a migdia. El terra és enllosat, de pedra. A la llar de foc hi pengen els clemàstecs, amb l'olla sempre a punt. Un ventall per atiar el foc i una làmpada. L'escombra, les mesures de blat de mitja quartera i un mesuró. El banc escó, un bon lloc per sentir contar rondalles i cançons les llargues nits d'hivern. A la pica, també de pedra, hi ha les gibrelles i un morter. A les lleixes el saler, l'escorredora, les cassoles i els tupins. Veient tot aquest parament, amb el banc de càntirs, la cendrera i la pastera, ens adonem de la senzillesa de la llar. La popular pregària, escrita pel poeta, que fins fa pocs anys precedia els àpats familiars a Catalunya. El bon Déu omnipotent, amb sa divina paraula, beneeixi aquesta taula i tots nosaltres. Amén. La cambra té el terra empostissat i dóna al carrer Major.
S'hi conserva un llit amb la màrfega i la vànova de l'època, uns caminadors, l'orinal, el burro per escalfar el llit, un rentamans, els rosaris, una imatge amb Sant Josep i el nen Jesús i un llum d'oli. El bressol és una rèplica de l'original que va pertànyer al poeta i que actualment es troba al Museu Episcopal de Vic. La taula rodona també prové dels objectes personals del poeta que van quedar en un pis de Barcelona. Hi podem llegir la carta que va escriure el seu amic Marià Aguiló per comunicar-li la mort de la seva mare, al febrer de 1871. Completen l'estança una calaixera, un globus amb la Sagrada Família i un penjador amb la indumentària dels capellans de l'època. Al corredor s'hi poden llegir goigs que va escriure el poeta sobre diversos indrets de Catalunya. Al dalt més alt, com diu la gent de Folgueroles, s'hi pot veure una exposició. Paisatges traçats per Verdaguer, amb els croquis que es recullen en una llibreta que es conserva a la Biblioteca de Catalunya. Són esbossos de les seves ascensions pel Pirineu l'estiu de 1883, mentre treballava en el poema èpic Canigó. També hi podem veure 3 peces de l'artista Pere Jaume, una pintura a l'oli de com a mans de Verdaguer el Pirineu va esdevenir un fil de tinta, un clau fiter de bronze que porta gravat a la cabota Terme Real i Verdaguer de Folgueroles, i una imatge aèria de la signatura que es pot observar a la font trobada.